La platja de la Marvilla de Barcelona va obrir de forma oficial el Vichy Catalan Volley Tour Campionat de Catalunya, amb la celebració de la primera prova del circuit català d'aquest 2016. En un gran èxit d'inscripcions en aquesta primera prova, les 24 parelles femenines i les 32 parelles masculines van donar-se cita al llarg del cap de setmana competint amb totes les seves forces i ganes, superant els obstacles meteorològics dels 2 dies de competició. La primera prova va proclamar vencedors a les parelles Correa Badosa en categoria masculina i Merteki Sopoulo en la femenina. Els experimentats Agustín Correa i Lluís Badosa van aconseguir el primer triomf del circuit català del 2016 després de derrotar en la final els joves Ferran Serra i Conrad Rovira, que enguany aspiren a estar competint prova rere prova amb els pesos pesants dels darrers anys al Campionat de Catalunya 2x2 absolut. La veritat és que per començar la prova hem tingut el hàndicap del temps, que hi ha hagut 2 dies de molt mal temps, que no és habitual en vòlei platja. Tothom està agafant una mica el ritme de competició perquè és la primera prova i tothom està una mica a l'expectativa a veure com va, però nosaltres evidentment el resultat ha estat superbo, perquè la primera prova i quedar campions és collonut, no? A part, per això, pel tema de quedar primers, ens dona la classificació directa per jugar el diumenge de la següent prova, que això és una normativa nova que ha tret la federació, i a nosaltres ens beneficia molt perquè estem 5ens del rànquing, això ens fa jugar el dissabte a la tarda i d'aquesta manera havent quedat campions d'aquesta prova, per la següent tenim accés directament a diumenge, que és la fase final. Sí, la verdad es que ellos son jóvenes y vienen apretando fuerte, o sea que estamos muy contentos porque vemos que hay futuro, ¿no? Que siempre jugamos un poquito los más veteranos y puede ser que sí, en los momentos finales la veteranía nos ha beneficiado un poco, ha jugado en nuestro favor y en ellos pues mira, es normal, a todos nos pasaba con su edad, nos ha pasado y bueno, es parte del proceso de aprendizaje, o sea que muy bien. Les gregues Evangelia Merteki, campiona de Catalunya l'edició passada, i Constantina Sopoulo van penjar-se la medalla d'or en aquesta primera prova del Vichy Catalan Volley Tour, després de derrotar en la final a les clàssiques Carla Martínez i Marta García en una final molt igualada. Pues la verdad es que muy intensamente, porque es la primera vez que nos juntamos, casi no nos conocemos, vamos, que hicimos un entreno ayer y hoy nos pusimos a jugar. Y claro, hemos tenido la suerte de también jugar con parejas que son aquí muy buenas y la final contra Carla y Martona, que controlan muy bien el juego. Y nos hemos tenido que apretar y nos ha salido. No hemos parado de correr y nos ha salido. Todo el mundo viene de la pista, no está preparado, porque es bastante distinto entre pista y playa. Entonces estábamos esperando a ver qué tal va a ser, porque muchas veces no hay mucho nivel porque todavía están jugando los equipos. Pero al final, ¿no? Que ha venido todo el mundo y ha empezado a entrenar ahora, con lo cual está ya bastante bien, está muy bien. El Vichy Catalan Volley Tour Campionat de Catalunya tornarà el primer cap de setmana de juny amb la prova que tindrà lloc a Lloret de Mar.